estrenem estand, un estand que, com veureu, és preciós, un estand que creiem que està a l'alçada de Creix Castelldor, un estand que per primera vegada tenim a la zona on hi ha les grans marques, com creiem que li pertoca a Castelldor, com a quart o cinquè elaborador de la zona cava. Això és el que volem, transmetre als clients tota la nostra passió, tota la nostra manera de fer, per poder arribar al màxim de clients i als mercats internacionals. Els clients trobaran a Castelldor, primer, que estaran comprant vins que venen procedents de famílies, les famílies que representem i que al final són realment les propietàries de Castelldor. Estem parlant de 2.000 famílies que porten el seu raïm al nostre projecte i no podríem parlar d'un quilòmetre zero més proper que un projecte com el nostre.